El municipal Xevi Ramon s'acomiada dels partits de tercera federació aquest any amb un empat sense gols. La Unió Esportiva Vilassar de Mar rebia aquest diumenge a la tarda la Unió Esportiva Rapitenca amb la clara aspiració de situar-se entre les posicions de play-off, tenint en compte que el rival només havia sumat una victòria com a visitant i que era el cuer de la classificació. El guió del partit no va ser, però, l'esperat. Una possible explicació podrien ser les baixes que presentava el conjunt local, entre les quals la dels migcampistes Víctor Granero i Esteve Monterde, dos titulars indiscutibles per Alberto Aibar. A la primera part, cap dels dos equips va trobar la manera de trencar amb la igualtat inicial del marcador. Les ocasions anaven arribant amb comptagotes i sense acabar de ser del tot perilloses. En el segon temps, en canvi, tant el Vilassar com la Rapitenca van protagonitzar contraatacs que van requerir bones intervencions per part dels porters. En especial, va destacar una doble aturada d'Àlex Baño a l'inici de la represa. Al final, va acabar mantenint-se al 0-0 inicial, un punt insuficient per la Rapitenca, que continua una jornada més com a cuer del grup 5 de la tercera federació. El Vilassar, per la seva banda, manté la sisena posició, ara amb 20 punts, empatats amb la Fundació Esportiva Grama. Veient realment el partit, doncs, no ens podem enganyar, crec que potser en qualsevol jugada d'alguns dels dos equips podíem haver marcat i emportar-se el partit, així que crec que un empat dintre de la situació no està malament i és bastant just. Entre les notes positives de l'enfrontament destaquen la sisena porteria zero del conjunt blanquivermell i la segona titularitat consecutiva del capità Alberto García, després de la seva lesió al bessó, que el va tenir allunyat dels terrenys de joc durant més d'un mes. Les sensacions físiques han sigut bones ja des que vaig recuperar, vaig començar a entrenar. Setmana passada em vaig trobar molt bé i aquesta encara millor. I bueno, espero seguir així, que sigui un any bo per tots i que les lesions se'ns oblidin, que també hem tingut un començament d'any amb moltes lesions. A veure si ara amb aquest pont i el Nadal acabem de recuperar tots i podem, no? Quanta més competència, millor per tots, millor pel Vilassar. La Unió Esportiva Vilassar de Mar tancarà l'any 2023 visitant precisament la Fundació Esportiva Grama, un duel que Alberto Aibar preveu que serà molt difícil, tenint en compte que es tracta d'un dels equips amb més pressupost de la categoria i que arriben amb 4 victòries en els últims 5 partits. Una nova oportunitat pels maresmencs, doncs, per intentar situar-se de nou entre els equips aspirants al play-off.